És important perquè tots hem d'arribar a ser grans. Si lluitem perquè aquestes persones que ara són grans i nosaltres algun dia ho serem i ja podem obrir camins i que tinguin els mateixos drets. Són un sector molt gran de la població, per tant, són importants igual que la resta, i crec que se'ls dona molt poca importància per tot el que representen. Són persones com tothom i necessiten ajuda i es mereixen els drets que es mereix la resta de gent. Els grans ja fem nosa. Et trobes amb moltes persones que entens que fem nosa. I això és una mica desagradable, perquè ja ho sabem que no som igual, però no t'agrada que es digui, no? És un gran reflex aquesta definició de com la societat, o gran part de la societat, veu a la gent gran i com s'ha de deixar de veure així. La RAE s'ha quedat una mica antiquada, no? Perquè bellesa, a veure, bellesa és el que un vol ser. Si un vol ser vell és vell i si un vol ser vell però és jove, perquè l'edat és un número. És el Dia Internacional de la Gent Gran. Avui és 1 d'octubre, és una data assenyalada aquí a Catalunya, però també al món sencer. Ho fem des d'un emplaçament idíl·lic, emblemàtic, icònic, també a nivell internacional, la Sagrada Família. Demanem que es garanteixin els drets i l'autonomia de la gent gran, com a grup d'edat divers, no d'homogeni ni vulnerable en la seva totalitat. Cal establir mesures d'acompanyament per a la gent gran, posar l'èmfasi en totes les xarxes de proximitat, d'assistència primària i de serveis bàsics. D'aquí a pocs minuts passarà una cosa molt especial i és que s'il·luminarà aquesta façana que tinc darrere, una de les façanes, la façana principal de la Sagrada Família. Amics de Gent Gran va néixer a Barcelona l'any 1987 amb un objectiu molt clar: lluitar contra la solitud no volguda i l'aïllament social al qual queden exposats milers i milers de persones arreu del món. Entre tots i totes hem d'anar transformant la mirada que tenim encara avui sobre la bellesa i la gent gran. Cal que reescrivim la bellesa. Bé, estem arribant al final de l'acte, aquell moment que us hem promès, aquell moment tan especial en què la façana principal de la Sagrada Família s'il·luminarà. I ho farà de color blau, que és el color oficial de la Fundació Amics de la Gent Gran, per celebrar aquest Dia Internacional de la Gent Gran. Podrem veure la llum, una llum que ens acompanyarà i que ens ajudarà a donar visibilitat en aquest acte simbòlic a la gent gran i a reclamar que es garanteixin els seus drets i a lluitar pel canvi de la definició de vejez, de bellesa, que fa la RAE. Per tot això, avui reivindiquem aquest acte i il·luminem la Sagrada Família.